Bé, nosaltres hem rebut les contestacions a les nostres al·legacions, tan sols ens ha estimat una parcialment, que coincidia bàsicament en la que ha presentat el Partit Socialista i se li ha estimat, i continuaré insistint en que ens sembla que és una mala solució la que anem a adaptar. Ens sembla que és mala perquè en última instància va a desincentivar, es vulgui o no es vulgui, la construcció d'aparcament en la zona on més falta fa, que és en el centre del poble. Com a mínim, en l'al·legació que s'ha estimat s'impedirà que es puga, diguem-ne, sortejar la finalitat del cànon i la finalitat i la llei, que el que diu és que les vivendes i els habitatges que se construïsquen han de tindre una plaça d'aparcament per a evitar agrandir el problema i, sobretot, destacar dues coses que considerem bàsicament negatives. Una va ser que encara en aquests moments la redacció de l'article 115 que està vigent no és la que estem així debatint, és l'anterior i que, com ja parlarem en punts posteriors, s'han fet les coses malament i s'han fet obres anant en contra d'aquesta normativa actualment vigent. I la segona, lamentar molt que no se'ns hagi acceptat la nostra proposta de llevar, de desestimar, d'anul·lar la finalitat o la intenció finalista del cànon. Torno a insistir en que el fet que el cànon que el paguen aquells que no van a fer en part o no van a complir totalment les seves obligacions de crear places de pàrquing, que aquest cànon vagi destinat per a que l'Ajuntament faci més places de pàrquing i, per tant, assumisca una funció ell que en realitat hauria d'assumir el constructor de l'habitatge, és una mala solució perquè crec que l'Ajuntament no està per a anar fent places de pàrquing quan això és una obligació del constructor i que, a més, els números no quadren i no van a quadrar. Això és perjudicial per als interessos d'Algemesí, és perjudicial perquè, a més, en el cas que per impossibilitat material tinguera que pagar-se el cànon, se redueix substancialment el cànon, és perjudicial i insolidari perquè, a més, el cànon no estableix la diferència del valor de les vivendes, s'agafa un valor mig i, per tant, els que més seran beneficiats seran aquelles vivendes, aquells constructors o aquells propietaris que tenim més poder adquisitiu s'estalviaran més perquè el cànon està pensat i està elaborat per a una vivenda d'una renda o d'un preu inferior a ella i pensem que va ser un error per al Algemesí que pagarem d'ací 15 o 20 anys quan el problema de l'aparcament no hagi disminuït, sinó que possiblement per aquesta modificació hagi augmentat. Comentar que, primerament, que s'agraeix totes les aportacions que s'han fet per tots els grups i que els tècnics al final són els que han avaluat i han decidit el que ells consideren millor, que crec que saben més que nosaltres en aquests temes. I, evidentment, no li se pot obligar, en el cas que antic, a una casa que tinga una entrada de 2 metres a que tinga que entrar per això entrar el cotxe, perquè no poden girar ni el poden entrar de costat. Entonces, si tenen que protegir cases, és absurd que vulguem o que tinga que ficar-se una grua per pujar-lo per dalt de la teulada. Hi ha coses que se contradiuen i l'Ajuntament tampoc pretén vendre les places del mercat ni res. L'Ajuntament el que vol, inclús s'ha ficat perquè siga una plaça i mitja per cada vivienda i el que se pretén és que la gent que faci aparcaments i que el còmode és que cada un tinga dins del seu edifici l'aparcament baix terra o baix, però també n'hi ha que tindre en compte que l'Ajuntament, senyor Josep, sí que té obligació de fer aparcaments. És a dir, la gent quan fa aparcaments baix dels seus edificis és pels inquilinos d'aquests pisos, però la gent que en les zones comercials que va comprar no pot anar a aparcar a aquests pisos. I la gent, per potenciar el nostre comerç i la nostra indústria i la nostra hostaleria i potenciar tot, li se deu de favorir a la gent, i més ara que anem a ser un poble històric i un poble també turístic, perquè això, vulguem o no, farà que vinga quizás més gent al poble, però la gent que ve al poble no pot anar a aparcar ni a l'aparcament seu a sa casa ni al meu a ma casa. L'Ajuntament jo sí que crec que té l'obligació de crear aparcaments públics i quan tu no el pot, que pagui un cànon. Però el cànon se fa per evitar que la gent no especule i que la gent construïsca el màxim d'aparcaments. Però conforme li dic, l'Ajuntament sí que té l'obligació i deu de vigilar i fer per el bé dels seus ciutadans.
Dues coses. Les nostres al·legacions contemplaven que se definirà el que en l'article encara vigent parlava com a impossibilitat manifesta. Vull dir que ni menys el GMSI ni ningú dels grups que estem així obligaríem a una casa de 2 metres d'ample a fer un pàrquing. Crec que això ni ho he defensat jo ni ho ha defensat ningú i a més crec que aquesta redacció o aquesta impossibilitat manifesta doncs precisament era el punt de la nostra primera al·legació, que aquesta expressió s'ha llevat de la nova redacció i que hauria de constar i hauria de quedar clar en quins casos hi ha una impossibilitat manifesta. En l'anterior, en la legislació no anterior, sinó l'encara vigent, precisament el cànon estava pensat per a aquests casos. El cas en què una casa tinguera una impossibilitat manifesta per qüestió de tamany, doncs que pagarà el cànon. En aquest cas és més generós i també cases que puguen tindre que puguen acollir un cotxe en cases o habitatges que puguen acollir un cotxe, doncs no tenen per què acollir-lo, sols poden fer places per a la meitat. Precisament, jo estic d'acord en que l'Ajuntament ha de treballar a favor que hi hagi places d'aparcament. Si obliguem a que tot el món que pugui fer una plaça d'aparcament la tinga i, per tant, tanqui el cotxe, el que estem fent és alliberar places d'aparcament del carrer, perquè en el carrer també hi ha places d'aparcament. Aleshores, que l'obligació de l'Ajuntament siga regular l'aparcament no significa que tinga que ser el promotor o el constructor o bé conselleria. A mi em dóna la impressió que una aprovació o una modificació que s'aprova en el mateix any, fa 2 anys, si no recorde mal, crec que a més apareix publicada en el BOP en octubre del 2009, la modificació número 16, que és exactament en el mateix moment en què entra en regulació, en què s'aproven les lleis autonòmiques, que són més restrictives. Tenim 2 anys i ja se considera que no ha donat resultat. La modificació 16, si no tinc entès mal, l'aprovar el mateix equip de govern, l'aprovaren vostès. Per tant, jo sospite que en gran part així el que hi ha és l'intent de modificar l'article 115 per a que les places que en l'actualitat s'estan construint en el mercat, que n'hi ha un tant per cent important, al voltant del 20%, que medixen 4,50 i que segons l'actual, la que ara, en aquests moments, en aquest minut i en aquest moment, està vigent, que diu que qualsevol plaça en el GMSI ha de medir 4,70, això és el motiu per què en realitat crec jo que estem aprovant aquesta modificació 2 anys després que vostès mateixa haveren augmentat de 4,50 a 4,70 i ara la tornem a reduir de 4,70 a 4,50. Vull dir, em sembla que aquestes operacions, diguem-ne, acordeon, que no són massa convenients, perquè, i més en un pàrquing tan nombrós com el que pugui ser el d'una finca o fins i tot el del mercat, el que interessa és tindre places llargues, places amples, perquè avui en dia els cotxes cada vegada són més amples i encara que els carrers dels pàrquings són generosos, tots sabem, i si tenim algun pis alguna plaça en alguna finca, per exemple, de la platja o en alguns altres llocs, que molts cotxes tenen una plaça i sobre això trauen el morro. El fet de reduir em sembla una mala solució i sobretot em sembla que en realitat el que està passant és que en lloc del constructor, en aquest cas la conselleria, que està fent durant un any i pico, duent endavant un projecte en el qual n'hi havia moltes places en 4,50, en lloc que el constructor s'adapti a la llei i hagi redissenyat l'espai interior, perquè no hi ha cap problema, se pot redissenyar l'espai interior, en lloc de redissenyar el constructor l'espai interior, s'haveren perdut places i haver-se adaptat a la normativa local, la totpoderosa conselleria, en última instància, em sembla que ens està obligant a adaptar nosaltres la llei al constructor per a que aquest 20% de les places que no arriben al 4,70 però que tenen 4,50 se puguen vendre. I això és el que a mi més em preocupa. És a dir, si en realitat així estem seguint un manament nostre o si en realitat és una imposició de la conselleria que no ha volgut adaptar els seus planos o no ha pogut, o no sé, jo ho desconec, però que no ha volgut fer el projecte que en aquests moments s'està desenvolupant de les places d'aparcament, adaptar-lo al PGU actual i per tant ens obliga a canviar-lo. I això a mi sí que em sembla preocupant. Per les raons anteriors i sobretot per aquesta, doncs nosaltres anem a votar rotundament que no. Moltes gràcies.
Molt bé, doncs passem a votar este punt. Vots a favor? 17. Vots en contra? 4. Doncs queda aprovat per 17 vots a favor contra 4 en contra.